Bon dia, em dic Noemí Morral, us parlo des del barri de la Barceloneta i en aquest Sant Jordi a Redossa, Sant Jordi tan diferent que ens toca celebrar aquest any, us voldria convidar a fer el camí de cavalls des de casa. Què us sembla? Us hi apunteu? Per fer-ho, ens hi acompanyaran els poemes i dibuixos del meu llibre Camí de cavalls. Un llibre que vaig escriure mentre recorria el camí antic que encercla Menorca amb 3 amigues més. Tot i que l'objectiu del viatge no era el de crear, la màgia de l'illa i del seu mar em van portar tota la inspiració que he intentat reflectir en les pàgines d'aquest llibre. Som-hi? Som 4 dones amb motxilla, botes noves i una fita. Recorre el camí antic que encercla l'illa, nòmades i lliures. Descobrim el camí de cavalls entre genciana i aromes del Mediterrani. Voregem el mar, travessem camps on el blat ja és segat. I a cada passa potser deixem enrere alguna angoixa. Alguna angoixa que ahir ens oprimia la gola i no ens deixava respirar. Serà bonic el camí? Ens acompanyarà la bonança? Tindrem forces per seguir? Hi haurà harmonia entre nosaltres? Ens acompanyarà la bonança? Tindrem forces per seguir? Serà bonic el camí? Hi haurà harmonia entre nosaltres? Tindrem forces per seguir? Entre dubtes, em miro l'aigua i sento una veu que em diu: endavant! Quan arribis al final, seràs un altre. Passa rere passa, roca rere roca, cala rere cala, porta rere porta, cala rere cala, porta rere porta, passa rere passa, roca rere roca, passa rere passa, roca rere roca, cala rere cala, porta rere porta. Vida rere vida. Després d'hores de camí, parem a reposar a l'ombra d'una alzina. Les fulles són petites, però verdes i tupides, i ens regalen totes juntes un miratge de penombres, un oasi trèmol de frescor que ens captiva. Mentre la llum s'apaga a l'estança on el nostre cansament reposa, una llum s'encén a l'estança on el nostre batec ressona. Llevar-nos a l'alba per fer tants quilòmetres de camí amb tantes hores de marxa, repassar la ruta, rellegir la guia, confirmar que hi és tot a cada motxilla, imaginar paratges idíl·lics, belleses que l'illa ens prepara, sortir en pas lleuger, ulls inquiets i noms que ballen a la ment. I ser felices amb el gest pur i simple d'abraçar un gran ullastre. El vent ja no xiula, el mar ja no brama, només nosaltres avançant, esmicolant el silenci, imposant la nostra presència a cada passa. El vent ja no xiula, el mar ja no brama, només nosaltres avançant, esmicolant el silenci, imposant la presència a cada passa. El vent ja no xiula, el mar ja no brama, el vent ja no xiula, el mar ja no brama.
Si en teniu ganes, podeu continuar el viatge des de casa. Jo, per acabar, només us vull ensenyar uns quants dibuixos del llibre, perquè cada poema va acompanyat del seu dibuix. Mireu, el far de Favarig, el gran ullastre al qual ens abracem, Cala Pilar, Cala Pregonda, Punta Nati, els cavalls galopant per Sant Bou, les festes de Ciutadella i tants dibuixos més que recorren tot el camí de cavalls, el camí que encercla Menorca. Desitjo que us hagi agradat.